vam ser pioners del casal, vam ser pioners de les caramelles, vam ser pioners en arreglar l'església, el temple. Aquí no surt res per casualitat. Per què creus que ara a Fonollosa es fan unes vesprades sota l'alzina i amb un grup de gent que ara doncs, tindran els seus entre 25 i 40 anys? És el fruit d'aquesta escola. Hi ha molt bona llavor sembrada. Hi ha molt bona llavor sembrada. Jo penso que tothom s'hi ha sentit bé. En una festa o en una altra, doncs tothom ha col·laborat. Penso que tothom hi ha col·laborat de la manera que ha pogut. També et dones compte que la història la marquem la gent. Els nostres de darrere també hi havia gent compromesos, gent que feien coses. Va ser quasi bé una engrescada d'una colla jove. Gràcies a això tenim aquests locals. Es vam unir per fer una associació, per mirar de reivindicar coses. Ara també ha hagut, fa 2 o 3 anys, l'associació de veïns, que és un altre impuls més. El que cal per seguir funcionant és que la gent es motivi. Per tant, per treballar o per venir aquí a viure o passar els caps de setmana, haurien de pujar i participar. Ens anem tirant endavant i cada dia anem sumant gent i gent nova. Sí. Hauríem d'entrar a la Junta o fer-nos socis a l'associació o baixar a fer calçotades, jo què sé, però moure'ns.